Més resultats. Promoció d'ascens a segona divisió. Dos empats. El Huracán a casa davant el Lucena. Huracán 0, Lucena 0. 0 i Albacete 1, Orihuela 1. Millor, sense cap dubte, l'Orihuela que ha empatat fora de casa. El Huracán ha empatat a casa. Bé, anem a veure com han anat les coses en aquest empat a 0 en Manises, entre l'Huracán i el Lucena. No s'ha manejat el marcador. Ambient impressionant. Sí, una cosa que tinc que dir. Huracán ha empatat a casa 0-0, però en la lliga normal, ordinària, durant la temporada, el Huracán ha sigut l'equip que millor, que més punts ha tret fora de casa, com a visitant. O sigui que, en cas de totes les opcions de marcar fora, empatar fora i guanyar l'eliminatòria. També hem de dir una cosa. No disposem de les imatges de l'Albacete contra l'Orihuela. No han anat els companys de Castilla-La Mancha a cobrir el partit. Bé, nosaltres no tenim les imatges, sí les de l'Huracán Lucena. El resultat es pot considerar just en un partit que ha tingut més emoció que oportunitats reals de gol. L'encontre ha sigut molt físic i la majoria de les que es perillen en les porteries ha arribat en accions a pilota parada. Aquesta acció del minut 33 amb xut final de Rufino al lateral ha sigut de les poques trenades que s'han vist esta vesprada al municipal de Manises. En la segona part ha continuat la tònica d'accions perilloses a pilota parada, especialment des del punt de vista visitant en els llançaments de córner de Rubén Cuesta i amb les faltes d'Omar per part local. Hugo Díaz ha tingut una de bona al minut 68, a poc d'haver entrat substituint Matías Sat. En el tram final, el debut de l'exjugador del Nàstic Powell amb l'Huracán ha aportat més mobilitat i sensació de perill, més que veritable perill, a l'atac valencià. La solució de 6-7 dies a Lucena, Córdoba. Nosotros también somos un equipo que creo que somos el mejor equipo fuera de casa en la competición, por lo tanto que no es una desventaja jugar allí, ya que un campo amplio a nosotros también nos viene muy bien. Sí que tenemos las imágenes.